Bon dia i bona hora. Soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Tot i que tots som docents, no fem les mateixes funcions. Dintre del sistema educatiu hi ha un servei que es diu Atenció Educativa Domiciliària. Consisteix en que un docent s'apropa al domicili de l'alumne i actua com a vincle entre l'alumne i el centre educatiu. Un docent que treballa dintre del centre pot tenir més de 100 alumnes i és normal que no arribi a tot, és normal que no conegui tots els noms de tots els alumnes. En canvi, el docent d'atenció domiciliària treballa amb pocs alumnes i d'una manera intensiva. Això entra dins de les mesures addicionals. Aquestes mesures són temporals, és a dir, apliquem certes estratègies temporals, és a dir, que ho canviarem, no seran per sempre, sinó que potser sigui un mes, 2 mesos, un any, temporals, per facilitar el procés vital que estan visquent aquests alumnes. Però, què és l'atenció educativa domiciliària? És un recurs del sistema educatiu, com he dit abans, que actua o s'activa quan la família ho sol·licita i quan l'alumne no anirà al centre a causa d'una malaltia o d'una convalescència prolongada. Crec que són uns 30 dies. És a dir, quan l'alumne no pot anar al centre o té el pronòstic de que no podrà anar al centre durant més de 30 dies. La funció d'aquest docent no és només curricular, sinó és de sostenir emocionalment perquè l'alumne no perdi el fil de l'educació, el fil de la vida. Així doncs, no es tracta de fer continguts només, que també. Es tracta d'ajudar a l'alumne que reconnecti amb els seus interessos, amb el seu procés i amb el seu moment vital. Durant aquesta intervenció educativa, el procés de l'alumne anirà evolucionant i, per tant, els objectius que es plantegin tindran que evolucionar també, tindran que canviar i adaptar-se al nou context. Però això no només en l'àmbit acadèmic, sinó que també en l'àmbit personal. Un aspecte a tenir en compte és que nosaltres com docents no hem de saber l'origen del malestar. El que sí ens cal fer és oferir oportunitats, contextos perquè l'alumne pugui desenvolupar el seu potencial. Perquè educar no és només avançar continguts, sinó acompanyar i que l'alumni no es perdi. Aquest servei no és per tothom, és per una tipologia d'alumnes que estan vivint una situació concreta en la seva vida en la que necessiten un suport especial, un suport emocional. L'aprenentatge es produeix al llarg de la vida, és a dir, que durant un període curt no és tan important que desenvolupin continguts curriculars, sinó que ens centrem en el seu procés vital, en les seves emocions, en com estan ells. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.